Hola, jo soc la Museless. Avui sortirà el meu disc en físic i us convido a tots els que el compreu les dues següents setmanes a la web de Loop Records a vindre aquí al meu taller perquè faré un concert per a vosaltres. I a més us enviaré el disc firmat. Primer gust.